terra aspra i blau de cobalt. L'Espai 2 al museu recull les peces més antigues a la col·lecció, produïdes en el període medieval. Els antecedents de la rajola de mostra van ser les rajoles per al terra, aspres i sense decorar, destinades als paviments, les conduccions d'aigua o les eres a batre el blat. El seu ús era purament funcional. La primera rajola de mostra pintada va ser produïda amb verd manganès durant els segles XIII i XIV. A la sala trobem una rajola amb uns escuts on es pot veure aquest color. La ceràmica blava la va substituir progressivament fins a ser la de major producció. A la segona meitat del segle XVI, la rajola blava es va començar a aplicar també als murs, no només als palaus i cases de la noblesa i de l'estament eclesiàstic, sinó també dels hospitals i fins i tot en murs i paviments de masies i cases de condició més humil. Els motius decoratius es basaven en simples línies geomètriques i d'altres desenvolupaven composicions més complexes, com la rosa gòtica. Posteriorment, en el segle XIX, el modernisme va recuperar models de rajola del gòtic. Aquest període va constituir una font d'inspiració per a la decoració de la ceràmica modernista.